Doncs el títol és aquest, hem d'aprendre a viure amb menys aigua, i us faré un spoiler, la resposta és que sí. Val? És a dir, estem acostumats a disposar de molta aigua. Evidentment no estic dient que ens hagi de faltar aigua a casa, vull dir, esperem que el subministrament urbà, igual que l'agrícola, estigui garantit en el futur, però això ens obligarà a una gestió molt més acurada. Ara veurem, en certa manera, en què consistirà aquesta gestió. Bé, per presentar-me, perquè em veieu una miqueta més a cos sencer, el nom és Josep Mar, això ja ho ha dit la Núria, soc geòleg, val? Perquè hi ha gent que diu, i els geòlegs què fan? Doncs fan moltes coses. Jo en el meu cas em dedico a la hidrogeologia, que és a dir, que és l'estudi de l'aigua subterrània. Val? Vol dir només l'aigua subterrània? No, vol dir en general tot el cicle de l'aigua. I, evidentment, quan estudies un fenomen natural, quan estudies la distribució d'un recurs, acabes tinguent opinió sobre què cal fer per la gestió. I això és important que la investigació que fem, finalment, tu puguis anar a l'Agència Catalana de l'Aigua i dir-los, escolteu, mireu, pels meus càlculs, meus, de l'equip que som, perquè un no treballa mai sol, tampoc en ciència, pels meus càlculs, els nostres càlculs, crec que l'aigua doncs, que farà falta a Catalunya o a Barcelona, això és per al final de la xerrada, doncs és un tant per cent X. D'acord? I això ho hem calculat d'aquesta manera. Per tant, doncs, esmoleu les eines que d'aquí al 2050 vosaltres heu d'intentar subministrar un 15% més d'aigua, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona. Tota aquesta recerca doncs, la fem des de la Universitat de Girona. Jo també sóc investigador català a la recerca de l'aigua i em preguntareu una miqueta això de la trajectòria científica, com s'arriba a ser investigador. Doncs tinguem curiositat. Evidentment, el camí ara per entrar a la carrera científica és molt diferent del que vaig fer jo, quan vaig començar ara fa pràcticament 40 anys. Per tant, la meva experiència comparada amb la d'ara no té res a veure. Val? Els temps han canviat. Si en 40 anys no canviéssim, aniria molt malament. Però sobretot hi ha i en els estudiants d'avui dia, si no hi ha aquesta curiositat, jo diria aquest enamorament per un coneixement. És que jo vull saber, en el meu cas, geologia, però un altre pot saber literatura, li pot interessar la història, li pot interessar l'enginyeria, li pot interessar mil coses. Intentar fer d'això un motiu de recerca per conèixer més sempre és una cosa molt, molt estimulant. I si més si pots guanyar la vida, després és, bueno, en fi, fantàstic. Bé, com a geòleg, quan ens plantegem el tema de l'aigua, el que us vull fer veure d'entrada és que hem d'anar al mapa geològic. És a dir, nosaltres treballem sobre el terreny. Aquí veiem el mapa geològic del Baix Ter. Per entendre's bé, aquí hi hauria l'Estartit, Torroella de Montgrí. És una zona, diguem-se, la part sud de la comarca del Baix Empordà. I aquí el que veieu vosaltres és un mapa amb una sèrie de colors. Aquests colors, de fet, ens indiquen el tipus de roca que aflora en el territori d'aquí del Baix Ter. Què vol dir el tipus de roca? Doncs si és un granit, si és un esquist, si és una sorrenca, si és una calcària. I per què ens interessa això? Ens interessa perquè, entre d'altres bandes, entre altres coses, aquestes roques doncs, inclouran l'aigua subterrània. I podeu pensar, i ara per què l'investigador ens treu l'aigua subterrània? Perquè veureu que l'aigua subterrània, al final, serà un recurs estratègic pel tema de la sequera. Quan veiem, ara us explicaré una miqueta tot el cicle de l'aigua, com l'estudiem, però en la xerrada d'avui el que vull fer una miqueta d'esment, allò insistir, és amb el fet doncs, que l'aigua subterrània és un recurs estratègic i que l'hem de tenir en compte a l'hora de programar i de gestionar com s'abasteix la demanda d'aigua. Tots pensem en molts embassaments, ja en veurem alguna foto també, però les aigües subterrànies són les grans oblidades i en molts casos són aquell recurs que abasteix moltes poblacions. Evidentment, com a geòleg que estudiem les aigües subterrànies, doncs el mapa geològic és l'eina fonamental. Mapes geològics que després tu els tens fets, com aquest que és fet de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, o en altres casos tu has de fer una feina de camp, anar a reconèixer els materials que hi ha, com per exemple aquesta foto que us poso, que és un poble del Baix Empordà, veure quins materials
quins materials hi ha, i ara això ho dibuixem amb aquestes columnes estratigràfiques, és una manera de representar-ho, aquí dibuixem les diferents roques, i al costat fem el mapa geològic. El mapa geològic que teniu aquí dibuixat és un mapa que vaig fer amb un estudiant, que era l'Alessandro Oliveres, l'any 96. En aquella època no hi havia els mapes, aleshores un havia d'anar i havia de fer el seu mapa. Avui dia, cal que un hi vagi a fer el seu mapa? Segurament sí, perquè quan un vol solucionar un problema, i això ho dic per qualsevol persona que vulgui fer uns estudis, diguem-ne, del medi natural, siguin de geologia o de biologia, ha d'anar al camp i mirar el que hi ha i veure amb els seus propis ulls. És a dir, aquesta experiència directa, aquest mostreig, si podeu dir-ho així, aquesta observació del territori, és fonamental. Òbviament, si tenim un mapa fet per un institut cartogràfic, és una eina imprescindible. Però penseu que aquest mapa l'ha fet algú altre, aquest altre s'hi va fixar més o menys, i potser aquell detall que nosaltres busquem no hi està representat, ja sigui perquè no se li va donar valor, ja sigui perquè no es va veure o qualsevol altra cosa. Per tant, hi ha aquest treball de camp que és fonamental en qualsevol estudi que es faci, no només de geologia, sinó en general de medi ambient. Aquí em direu, ostres, però del títol en anglès. Home, podies haver canviat, perquè això és d'una presentació que vaig fer en anglès. I no ho he fet per una raó, només per recordar-vos la importància que té l'anglès en qualsevol carrera científica. Avui dia saber l'anglès, abans quan jo era jove, saber l'anglès era un mèrit. Oh, aquest senyor sap anglès. I carai, quin senyor més important que sap anglès. Avui dia se suposa que tothom sap anglès, que tota la gent jove sabeu anglès. Per tant, per tots aquells que vulgueu, ser investigadors, que tingueu de qualsevol disciplina, d'acord? Però sobretot de ciències, l'anglès és una cosa fonamental. Si no se sap anglès, pràcticament no et podràs comunicar amb els teus col·legues. Òbviament, amb els col·legues catalans, amb els col·legues arreu de l'estat espanyol, sí, perquè parlem els dos idiomes, però a la que surtis a l'estranger i on s'ha d'anar a l'estranger, l'anglès és fonamental. Bé, aquí ara ja estic fent jo una miqueta de tutor i no és això del que es tracta. Estem parlant de geologia i una altra manera de resoldre fent els talls geològics. És a dir, si busquem aigues subterrànies, nosaltres hem de saber com és el subsòl. I amb el coneixement geològic el que permet fer és dibuixar les diferents capes geològiques i diferenciar aquelles que poden ser bons aqüífers, ni que sigui a una fondària de 200 metres. Clar, quan algú es diu, i què hi ha sota terra? No es veu el que hi ha. No es veu, però els geòlegs són capaços de, amb el que s'observa en superfície, arribar a fer un tall geològic com aquest i dir, per exemple, en el cas de Palau-Sator, que és un poble del Baix Empordà, el pou hauria d'anar fins a uns 80 metres de fondària per trobar aquest nivell que serà un nivell aqüífer. Si anés més en sota i anés al nivell blau, encara trobaria un millor aqüífer. D'acord? Aquest que en diguem molt més gruixut, un altre tipus de materials, però esclar, ens hem d'anar a 200 metres, i un pou de 200 metres ja és un senyor pou. La recerca ens permet veure, i fixeu-vos que això és una dada molt important, perquè el senyor de Palau-Sator ha de fer un pou gairebé 80-90 metres, en canvi, el senyor que té aquesta finca situada al mig de la zona que hem representat aquí, fixeu-vos que aquest nivell geològic surt només a una fondària de 20-30 metres. És a dir, aquest senyor, fent un pou la meitat del de l'altre, podrà disposar del mateix recurs. És el que us deia abans, és a dir, tot aquest coneixement està molt bé, aquest tall geològic és molt interessant, algú que li deia la geologia pot dir, mira, veus, doncs jo, com és de curiós, hi ha una sèrie de falles, hi ha uns aqüífers, etc. Però el que és interessant és poder-li dir a un senyor quan li costarà el pou, perquè el preu va en funció de la fondària, en el qual ell trobarà l'aigua que li fa falta per l'abastament d'un poble, per regar uns camps, pel que sigui. D'acord? És aquest el coneixement que, en certa manera, coneixement científic que hem de transmetre a la societat. No vull entrar en els detalls geològics, però sí fer veure la importància, quan al final parlem de l'aigua subterrània com un recurs estratègic, de com el coneixement geològic determina poder dir, mireu, d'aquí en traureu tants metres cúbics d'aigua per abastir tal necessitat. I el que vull remarcar molt és que
per poder dir això, abans, ja dit d'una manera molt general, s'ha d'haver fet el tall geològic. Que aquells números que us diu la gent no surten d'una inspiració divina, sinó que surten moltes vegades d'un treball de camp. Treball de camp, per exemple, per mirar afloraments com aquest. Aquí molts de vosaltres més veu el talús d'una autopista, doncs us hi fixeu, són uns materials, tots ells molt homogenis, perfecte, si busquem un aqüífer i és tot d'un mateix material perfecte. Veieu que hi ha unes línies inclinades, que són plans d'estratificació, això ens indiquen coses els geòlegs. Veieu altres línies verticals en alguns llocs, això són fractures. Les fractures són molt interessants perquè atorguen molta permeabilitat als aqüífers. Per tant, l'observació d'aquests materials, com a vegades a menor escala, que veieu materials diferents, veiem unes argiles, veiem uns conglomerats, ens poden dir, aquest treball de camp, ens pot dir quin és el potencial de recursos hidrogeològics que podem trobar en aquesta zona d'estudi. En aquest cas, estem en una zona de Barcelona, la zona de Vacarisses. Bé, això ho podríem fer-ho a qualsevol racó de la nostra geografia. Per tant, hi ha un primer tema que us voldria transmetre, una primera reflexió, que és que quan nosaltres hem de parlar de gestió de l'aigua, hem de parlar del coneixement de l'aigua, el que és fonamental és conèixer el territori. I aquest territori, en el cas de les aigües subterrànies, es basa en un coneixement de la geologia. Sense aquest treball de camp, tot el que diguem serà bla, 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 bla. No tindrà cap mena de fonament. Volia seguir amb dues fotos, d'acord? Per entrar una miqueta amb el que, des del punt de vista hidrològic, el que ens preocupa és: tindrem aigua? Aquesta és la pregunta al final de tot, no? La primera foto és a Girona, és durant el Glòria, el gener de l'any 20, que el riu anava de gom a gom. El riu Onyar anava de gom a gom, aquí que si desbordarà, no desbordarà, al final no va desbordar, afortunadament, però podem dir que va ser un episodi que ens va deixar molta aigua. Pràcticament, des de l'any del Glòria, no ha plogut d'una manera significativa, per la qual cosa la foto de sota, que és una foto feta el novembre passat, el 26 de novembre del 22, doncs es veu l'embassament de Sau pràcticament a un 20% de la seva capacitat. Ara podem encara estar més en sota. Què vol dir això? Vol dir que podem passar de moments d'una gran disponibilitat d'aigua, com durant el Glòria, ni que sigui una disponibilitat momentània, a uns períodes molt llargs, de més de 20 i 25 mesos, de molta sequera. Que finalment fa que, clar, si no plou, si no entren recursos, de l'aigua que en puguem disposar, nosaltres anem gastant aigua. Si no n'entra, això és com la llibreta d'estalvis. Si anem traient diners de la llibreta d'estalvis i no n'entren, no us he pas d'explicar com acabarà la cosa. Acabarà que estarem en números vermells. Fixeu-vos que us he parlat d'entrar aigua i sortir aigua. L'aigua entra per processos naturals i l'aigua surt també per processos naturals, perquè els rius acaben anant al mar, com ha de ser, però també surt per l'aixeta. Aquesta és la frase aquesta de la publicitat de l'Agència Catalana de l'Aigua, diu que la pluja no la controles, però l'aixeta sí. Per tant, aquí de què estem parlant? Estem parlant d'un balanç d'entrades i d'un balanç de sortides. Una d'aquestes sortides és el consum humà, ja sigui domèstic, industrial, agrícola, el que sigui. L'altre és el consum ambiental. Hi ha una cosa que em sembla que no cal insistir, el que no podem dir és tota l'aigua que plogui per les necessitats humanes i la natura que es foti. Això no ho podem dir, perquè, entre altres coses, si la natura va malament, nosaltres com a societat anirem malament, en molts aspectes. Per tant, hi ha d'haver una coexistència, i això és un punt important també, entre l'ús que en fem nosaltres de l'aigua, la necessitat que en tenim, juntament amb les necessitats ambientals. Clar que tot això ho hem d'emmarcar dintre d'un canvi climàtic. I em sap greu, els que sou joves, perquè quan jo estudiava no hi havia canvi climàtic, o no se'n parlava. Perquè fer el canvi climàtic fet i fotut, els primers indicis que el clima canvia, com per exemple la pujada del CO2 des de l'any 60 fins al 2000, aquesta pujada del CO2 que és responsable de l'efecte hivernacle, que fa que s'escalfi la superfície de la Terra,
És a dir, i que finalment condueix a una pujada, aquesta línia vermella, aquesta pujada de les temperatures, que s'ha observat. Tot això, als anys 80 es desconeixia. Aleshores, per què era més fàcil als anys 80? Era més fàcil perquè deies, ostres, doncs mira, jo agafo els últims 30 anys, miro la pluja que hi ha hagut, faig la mitjana i me la crec. I si jo faig això als anys 80, doncs als anys 90 tindré la mateixa mitjana i als anys 2000 tindré la mateixa mitjana. És molt còmode treballar amb valors mitjans. Tornem a la llibreta d'estalvis. Si una persona sap que cada mes li entren 1.000 euros a la llibreta, ell es pot programar les despeses que tindrà. El fotut és quan no saps quan te n'entraran, ni quants ni quan. El canvi climàtic fa una mica això, que a partir d'ara no sabrem quants ens n'entraran ni quan n'entraran. Què vol dir? Vol dir doncs, que la gestió del recurs, igual que ho faries amb els teus estalvis, la gestió del recurs ha de ser molt més acurada. Perquè si no la fem més acurada, evidentment ens en faltarà. Evidentment, una cosa que no volem tenir és quedar-nos sense aigua. Estem acostumats a veure les gràfiques del canvi climàtic de molts llocs del món. I per preparar aquesta xerrada he pensat, hosti, si agaféssim les temperatures de Girona, des de l'any 50, fins a l'any passat, o fins al 2020, més ben dit. Doncs fixeu-vos que fins als 80, pràcticament, fins i tot, sembla que les temperatures baixessin. Però des dels 70 fins al 80 hi ha un ascens molt clar de les temperatures. Si fem una línia de regressió, és clarament positiva. És a dir, amb el temps augmenta la temperatura. Però si aquesta línia de regressió la fem agafant només els darrers anys, veurem que el pendent d'aquesta línia és molt més alt. Què vol dir? Que l'increment molt més alt, i fixeu-vos, amb una R quadrada de 0,7, que abans la teníem de 0,4. Què vol dir que la R quadrada tingui un valor més alt? Vol dir que la representativitat d'aquesta pendent positiva és molt més fiable que no pas en el cas anterior. I ens permet què? Ens permet dir, mireu, doncs la temperatura seguirà creixent, molt probablement, amb aquest pendent. Aprofito per dir també una altra cosa. Si abans us parlava de l'anglès, les matemàtiques. És a dir, una carrera científica, home, en geologia un senyor que mira pedres. D'acord. Un cop les ha mirades, ha de fer números, ha de quantificar. Per tant, les matemàtiques, l'estadística, tot plegat, són fonamentals per fer qualsevol carrera científica. Qualsevol que vulgui ser científic diu, hòstia, és que les matemàtiques i jo no ens entenem gaire bé. Doncs heu de mirar maneres d'entendre-us bé, perquè si no anireu coixos de debò. Amb la pluja no és tan clar que plogui menys. Són les dades de Girona. No he anat a buscar dades de cap altre lloc del món espectacular. Si poséssim les de Manlleu, les de Mataró, si poséssim les de Vilafranca o qualsevol altre lloc de Catalunya, tindríem més o menys el mateix. Òbviament, si agafem les últimes dades, sí que sembla que hi hagi un descens. Però fixeu-vos que la R quadrat és molt, molt petit, és gairebé 0. Amb la qual et dius, bueno, aquesta recta que jo estic dibuixant, aquesta lleugera disminució, què ens diu la R quadrat? Que no és estadísticament significativa. Vol dir que us sembla, però que no ho puc demostrar. Clar, em direu, home, així no plou menys? No, no plou menys. Fins al 2020, estadísticament, no plou menys. Òbviament, ara estem en un moment de sequera. Què vol dir? Que la del 22 serà molt baixeta. Però qui no ens diu que la del 23 vingui una altra glòria i sigui molt alta? El que sí que és cert és que amb els horitzons de 2050 i 2100, en el Mediterrani, la pluja disminuirà. Com afecta la pluja en el cabal dels rius? Doncs he agafat dues conques petites, una és la conca de l'Onyar, a tocar Girona, l'altra és la conca de la Llémena. Tot això seria la conca del Ter, el que havíeu representat aquí, des del Pirineu, a l'estació d'esquí de Vallter, Camprodon, Ripoll, Manlleu, la Plana de Vic, Girona, aquí hi ha l'Estartit i el Baix Ter, aquí hi hauria el mar Mediterrani, aquí hi ha el Mausara,
Però he agafat dues petites conques que tenen estacions d'aforament. Què vol dir això? Doncs que hi ha uns punts on l'Agència Catalana de l'Aigua i abans altres organismes han estat mesurant diàriament a través d'uns mecanismes d'observació automàtics, doncs mesuren diàriament quin és el cabal que hi passa. I què veiem? Veiem que des dels anys 80 i 90 fins ara el cabal tant de la Llémena com de l'Onyar ha disminuït notablement. Ha disminuït pràcticament, si hem arribat a ser de l'ordre d'uns 2 metres cúbics segon, ara és inferior, en el cas de l'Onyar, d'un metre cúbic segon. En el cas de la Llémena passem de 0,8 a 0,2, 0,3, amb la qual cosa veiem que també hi ha hagut una disminució del cabal. Per tant, en els últims anys ens queden clar tres coses. Ens queda clar, 1, que la temperatura ha augmentat. 2, la precipitació no ha disminuït d'una manera estadísticament significativa. I 3, les dades de cabal mesurades en 2 estacions d'aforament ens diuen que els cabals han baixat notablement i que hi ha hagut una reducció del cabal en un cas del 41% i en un altre del 24%. No entro en el detall dels números, el que vull és només donar aquesta visió més gran. Per tant, estem en un horitzó d'aquest progressivament, el canvi climàtic ens porta a tenir menys aigua superficial. Tot això ho hem de marcar amb el balanç hídric. El balanç hídric, el cicle de l'aigua, que tots coneixeu, perquè s'estudia des de primària. Dius, ui, fa molt des de la primària. Bé, però el cicle de l'aigua és exactament el mateix. Què ens diu el cicle de l'aigua? Doncs que l'aigua s'evapora del mar, es condensa formant els núvols es desplacen damunt del continent, l'aigua cau en precipitació, i aquesta precipitació en forma de neu, aquesta precipitació fa diverses coses. Una, se n'entorna al mar a través del runoff, en anglès, el que seria el cabal dels rius. 2, s'infiltra en el subsol recarregant els aqüífers. I 3, retorna a l'atmosfera per evaporació i transpiració dels vegetals. Per tant, de tota l'aigua que ens plou, només una part anirà pels rius, només una part es recarregarà als aqüífers. I aquesta part és la que en diguem l'aigua blava, perquè és una aigua que nosaltres, ja sigui mitjançant embassaments, ja sigui mitjançant pous, la podem treure i la podem aprofitar. En canvi, hi ha una altra part de l'aigua que ha plogut que s'evaporarà directament a través de evaporar i transpirarà directament des de la superfície de la terra, a través de la vegetació. Això és el que en diguem l'aigua verda, que és una aigua que nosaltres pràcticament no veurem, però sí que la veiem. Els arbres floreixen, els arbres estan brotant ara, estan traient fulla. Per què estan traient fulla? Perquè les arrels estan agafant aigua d'algun lloc. Si el sòl estigués completament sec, l'arbre seria mort. I aquesta fulla, aquesta aigua, mitjançant el procés de fotosíntesi i altres processos de respiració vegetal, arriba a l'atmosfera de nou. Per tant, és una aigua que nosaltres no veiem. I tot això ho podem quantificar. Tot això ho podem quantificar. I això és un balanç hídric, on veureu que hi ha unes entrades, que és la precipitació, i hi ha unes sortides que seran l'evapotranspiració, l'escolament superficial al cabal dels rius i la recàrrega dels aqüífers. I això ho hem fet a la riera d'Arbúcies. Aquí toca el Montseny. És una riera molt petita, només té 110 quilòmetres quadrats, però ara us donaré 4 mesures que us interessaran. La precipitació, com la sabem? Perquè la mesurem. En Tomàs Molina ens diu cada dia a la tele el que plou. I d'on t'ho treu? Doncs de les estacions d'observació meteorològica que mesuren diàriament el que plou. I aquí a la riera d'Arbúcies hi plou una mitjana de 914 mil·límetres any. És a dir, 914 litres per metre quadrat per any. Que això equival, amb tota la superfície de la conca, equival a uns 100 hectòmetres cúbics l'any. Sabeu que és un metre cúbic, sabeu que és un litre, una unitat de volum, 1.000 litres són un metre cúbic, 1 milió de metres cúbics són un hectòmetre cúbic. I em direu, un hectòmetre cúbic és molta aigua? Doncs mireu, si agafeu el camp del Barça i l'empleneu fins a dalt, el volum d'aigua que hi cap és
més o menys, de mig hectòmetre cúbic. Què vol dir això? Això vol dir que a la conca de la riera d'Arbúcies, cada any hi plouen 200 camps del Barça plens d'aigua. Però fixeu-vos que aquests 200 camps del Barça que hi plouen, que corresponen a 100 hectòmetres cúbics, 64% s'evapotranspiren. És a dir, és una aigua que no la veurem, perquè tots els boscos de la conca de la riera d'Arbúcies, tots els arbres dels boscos, agafen l'aigua que ha plogut, que s'ha infiltrat, la fan servir per créixer i retorna a l'atmosfera. Algú pot pensar, home, és una aigua que perdem. No, és una aigua que manté els ecosistemes. És una aigua fonamental. D'aquests 100, 26 baixen per la riera d'Arbúcies, perquè això està mesurat amb una estació d'aforament. Per tant, això ho sabem. Aquests els hem calculat. Com? En fórmules matemàtiques. I la diferència de tots ells ens diu la recàrrega dels aqüífers. Per tant, cada any a la conca de la riera d'Arbúcies es recarreguen aproximadament 20 camps del Barça. Això és molta aigua. Clar, l'altra cosa és, tota l'aigua està disponible perquè l'extraguem amb pous? No, tota no, perquè alguna arriba a molta fondària i no és accessible a molts dels pous que puguem fer. O bé està en roques que quan nosaltres hi perforem un sondeig, aleshores la capacitat d'extreure aigua, perquè tenen una permeabilitat molt baixa, fa que aquell pou no sigui productiu. Però a grans trets, el que ens hem de quedar d'aquí és que de tota l'aigua que plou, un 65% a la zona del Montseny, probablement a la Catalunya central sigui un 70 o un 75%, és una aigua que no veurem. Només un 20, ni en B baixa ni en B alta. Per tant, només un 25-30% de l'aigua serà aprofitable. Què passa amb el canvi climàtic? Amb el canvi climàtic el que passa és que el balanç hídric canviarà. La precipitació ens diuen que disminuirà, tot i que encara no ho haguem registrat d'una manera significativa. L'evapotranspiració pujarà. Per què pujarà l'evapotranspiració? L'evapotranspiració pujarà perquè cada cop hi haurà més temperatura, i això sí que ho sabem. I, evidentment, tant l'evaporació com les necessitats d'aigua dels vegetals, que és aquesta transpiració de la qual parlàvem, depèn de la temperatura. Com més calor faci, més aigua necessitarà un arbre per mantenir-se sa i viu. Amb la qual cosa, tota l'aigua aquesta que retorna a l'atmosfera d'una manera directa ens augmentarà. Això són faves comptades. Si la precipitació, que és l'entrada, disminueix i aquesta sortida augmenta, els recursos que ens quedaran, ja sigui com a cabal del riu, l'escolament superficial o com a recàrrega de l'aqüífer, disminuirà. Són faves comptades. Per tant, quin futur ens espera? Ens espera un futur amb menys aigua, almenys en el Mediterrani occidental i, en concret, a Catalunya. Però el punt important és, per poder arribar a això, hem de saber calcular quina és la precipitació, quina és l'evapotranspiració i, sobretot, entendre el cicle de l'aigua. És a dir, tenir el concepte clar, tenir les dades clares, conèixer les matemàtiques per treballar-les i després poder arribar a interpretar què vol dir tot això. Clar, i per interpretar-ho, doncs, ho posem en un mapes. Fem servir les projeccions climàtiques pel 2050 i realitzem aquest balanç hídric que va fer per la riera d'Arbúcies. La riera d'Arbúcies és, si jo la trobo, que és aquesta cosa petita que teniu aquí, però podem fer el mateix exercici per tot Catalunya. Fem el mateix exercici i comparem l'aigua que tenim ara amb l'aigua que tindríem el 2050. I ens n'adonem, si fem aquesta relació, que la major part de Catalunya està en valors grocs i vermells, són valors grocs i vermells més petits que 1. Què vol dir això? Vol dir que l'aigua que nosaltres tindrem a l'any 2050 serà, en els casos grocs, de 0,9, per tant, un 10% menys de la que tenim ara, i en els casos vermells, a la part de la Catalunya central, a la part del litoral, serà de l'ordre d'un 70%, és a dir, un 30% inferior a la que tenim ara. Per tant, haurem de prendre menys aigua? Sí, i tant. En algunes zones amb un 10% i altres amb un 30%.
Per què és important això? Perquè, per exemple, com a l'àrea metropolitana de Barcelona, els hem dit, mireu, l'àrea metropolitana de Barcelona, aquí si veiem aquest el mapa de Catalunya, aquí hi hauria Cap de Creus, la zona de l'Empordà, la zona del Maresme, i aquí arribaríem al delta del Llobregat. I tot aquest quadrat d'aquí representaria l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs, a l'any 2050, l'aigua que li arriba del Pirineu, de la zona interior, l'aigua que li arriba del Ter pel transvassament del Ter, tindrà tants percents negatius, és a dir, faltarà aigua comparada amb l'actual. Quanta aigua faltarà menys? Doncs mira, la que arriba de la conca del Llobregat faltarà un 13% menys i la que li arriba a través del Ter un 10% menys. Quin és el missatge als gestors? Senyors de Barcelona, d'aquí al 2050 vostès s'han d'espavilar a tenir entre un 10 i un 15% més de recurs hídric. No vol dir que s'hagi de crear aigua, que també, sinó que el volum d'aigua disponible ha de ser un 15% del que tenim avui dia. Com podem fer-ho, això? Hi ha tres maneres de fer-ho. Una d'elles és estalviant aigua. Aigua domèstica, aigua industrial, aigua agrícola. Evidentment, a l'àrea metropolitana de Barcelona, el principal estalvi vindrà de l'ús domèstic, de l'ús que en fem a casa cada dia. Penseu que una persona a Barcelona gasta al voltant d'uns 115-120 litres d'aigua al dia. I és un consum molt baix d'aigua. Aquest consum en altres ciutats pot ser tranquil·lament de 200 litres per dia. Però tot i així, sempre es pot estalviar. Una altra manera de crear aigua és a partir de les plantes desalinitzadores. Què fem? Que fem aigua de mar i la convertim en aigua dolça. Quin és el problema? El problema és doble, que per convertir l'aigua de mar en aigua dolça fa falta molta energia elèctrica, i que evidentment té un cost. Però aquí el problema es desdobla una altra vegada. Una, d'on surt l'energia elèctrica? I dos, com ho fem per pagar-la? Qui ho paga, això? El consumidor? Pugem el preu de l'aigua? Fixeu-vos, doncs, que a l'entrar en conceptes hidrològics anem també a conceptes socials, a conceptes energètics, a conceptes econòmics. Tot està lligat. Per tant, dèiem, com podem fer per tenir més aigua estalviant? Desalinitzant o bé utilitzant l'aigua residual. L'aigua que ja hem usat a les cases, un cop fet el tractament de les plantes depuradores, esdevé una aigua, no és aigua residual, sinó que és una aigua regenerada. Aquesta aigua regenerada es pot tornar a posar en el sistema i tornar-la a fer servir. Per sort, avui dia les tecnologies poden agafar una aigua de les clavegueres i transformar-la pràcticament en aigua potable. Algú pot dir, home, hi haurem de cuinar la verdura, l'arròs bullit i els macarrons amb aigua que vam fer servir abans d'ahir? Sí. I us diré més, a Barcelona ja ho fan. I ho fan des de fa molts anys. Està comptat que l'aigua que arriba a Barcelona pel Llobregat, abans no arriba a la xarxa de distribució de la ciutat de Barcelona, ja s'ha fet servir 6 vegades. No vol dir que, dit en plata, que s'hagi pixat 6 vegades, sinó que aquella aigua que ve del Pirineu, a Berga l'han usada, les indústries del Llobregat l'han usada, a Manresa l'han usada, a Montserrat l'han fet servir, de manera que tota aquella aigua ja s'ha utilitzat, ja sigui domèstica, industrial o per qualsevol altre ús, pràcticament entre 5 i 6 vegades. Per tant, a ningú li ha de fer angúnia que l'aigua residual tractada amb la millor tecnologia torni a ser una altra vegada una aigua de consum. I això és una cosa que avui dia s'està fent i és la gran solució per no llençar aigua. Seria perfecte tenir un cicle tancat. Tanta en faig servir, tanta en trec. Bé, i finalment, parlar-vos de l'aigua subterrània. Queda un parell de transparències per arribar a aquests 40 minuts d'exposició. Evidentment, tenim aquests talls geològics, que aquí dius, home, què hi veig jo aquí? Doncs aquí veiem unes muntanyes que podrien ser el Tibidabo, i aquí veig una plana que arriba a mar, aquí diu que és un llac, però podria ser perfecte en el mar, i podria ser el Pla de Barcelona.
Aquí poseu tot Barcelona i teniu el tall geològic de la ciutat de Barcelona. Qui diu de Barcelona diu de Mataró. I qui diu de Mataró diu segons com de l'Estartit. D'acord? Què tenim aquí? Tenim uns reservoris, uns dipòsits d'aigua subterrània de molts quilòmetres cúbics, en el qual probablement estigui tot saturat d'aigua. I fixeu-vos una cosa, si bé els rius pateixen la sequera, sí que és veritat que l'aqüífer també patirà la sequera, però com que és un dipòsit molt gran, és molt més resilient als canvis dels darrers mesos amb la precipitació. Què vol dir resilient? Vol dir que una manca de pluja no afectarà d'una manera molt important la quantitat dels seus recursos. Per tant, si nosaltres considerem que els rius ens baixen secs, que tenim els embassaments secs, i que, per tant, a més, el canvi climàtic ens ve a dir que haurem d'aprendre a viure amb menys aigua, tenim, no obstant, tota la part dels aqüífers, que és un recurs emmagatzemat, que en alguns casos, en el cas de Barcelona, en el cas de la Tordera, en el cas del Llobregat, pot arribar a ser estratègic per evitar que hi hagi talls d'aigua en l'ús domèstic, en l'ús industrial, amb els diferents usos que nosaltres ens n'aprofitem d'aquest recurs. Algú pot pensar ara, ja per acabar, diu, home, i aquest recurs per què no es fa servir sempre? Home, perquè això és com la compta del banc una altra vegada, la llibreta d'estalvis. Si no plou i només tiro d'aquest recurs, el buidaré. Si una llibreta posi'm 3.000 euros i se t'acaben les entrades, se t'acaba la mesada i tu vas gastant, tingueu clar que els diners em fan una via de volar impressionant. D'acord? El mateix passaria amb els recursos hídrics emmagatzemats en els aqüífers. A més, hi ha un altre problema. Quina és la qualitat d'aquest recurs? En general sol ser bona, però molts aqüífers estan contaminats. Un dels casos més greus i més general a tot Catalunya és la contaminació per nitrats. Per tant, sí, disposem de molta aigua, és un recurs estratègic, però la seva qualitat en algunes zones està compromesa. I acabo amb aquesta diapositiva, i torno al principi que us deia, és a dir, i com ho sabrem on hi ha aigua? Doncs a través de l'exploració, en aquest cas, doncs a través de fer pous. Hi ha una màquina de sondejos, aquí hi ha el tub, quan el pou comença a trobar aigua, que treu una pastarada de fang, i ja més endavant, quan el pou està en explotació, i treu aigua per regar. Aquí està dient un cabal extraordinari, aquest pou. D'acord? Això és per un camp d'arròs, i l'altre és el procés de sondeig i per trobar aigua. Per tant, ja per concloure una mica, amb això ja acabo, per concloure una mica, la importància de la recerca que fem a la Universitat de Girona en quant a geologia, per conèixer quins recursos d'aigua subterrània tenim, perquè en aquest cas del canvi climàtic i del fet aquest que haurem d'aprendre a viure amb menys aigua, perquè les coses van com van. Evidentment hi ha molta feina a fer d'adaptació al canvi climàtic, però la realitat és la que és. Doncs fer-vos veure que l'aigua subterrània pot ser un recurs estratègic i que per conèixer-ho cal una recerca en geologia, que és el que fem el grup de recerca d'aquí de Geologia Ambiental a la Universitat de Girona. I no em vull pas estendre més, us dono les gràcies.